Estimats germans i germanes, al final de la segona lectura expressava bé l'experiència espiritual de l'apòstol Sant Pau quan es trobava ja proper al terme de la seva vida terrena. El Senyor, deia, m'assistia i em donava forces perquè acabés de proclamar el missatge de l'Evangeli. Amb aquest sosteniment va poder afrontar totes les dificultats, totes les insídies dels qui li volien mal, tots els perills de mort que el feien estar com a la gola del lleó. I aquesta és també l'experiència de l'apòstol Sant Pere. A la primera lectura hem vist com Déu era vora d'ell per alliberar-lo de les mans d'Herodes i de tots els que li estaven en contra. Un cop alliberat, Déu li continuà donant forces perquè no defallís en l'anunci de l'Evangeli de Jesús. Per itineraris diferents i amb una missió complementària, Pere i Pau van compartir la certesa de tenir el Senyor ressuscitat vora d'ells en l'exercici de la seva missió apostòlica. Compartiren també la paciència a afrontar les contradiccions i la persecució. Aquesta certesa que el Crist ressuscitat els assistia i l'esperança de la salvació que els duria el regne celestial al terme de la seva vida, els eren un esperó per vèncer totes les dificultats, els assots, les calúmnies, els naufragis i els perills de mort en el cas de Pau, les amenaces dels adversaris, les persecucions per part del Sanedrí, l'empresonament ordenat per Herodes, etc., en el cas de Pere. Fins a arribar tots dos a ser condemnats a mort i executats a la ciutat de Roma. Sostinguts per la fe, amb esforç, amb la joia de patir pel Senyor Jesús, amb un amor sincer al Crist i a la seva Església que els esperonava, varen dur a terme fins al final la vocació que havien rebut. Pere, la de portar l'anunci de Jesucrist al poble d'Israel i de ser roca sobre la qual s'edifica l'Església, tal com hem sentit a la narració evangèlica. I Pau, la de ser herald de l'Evangeli entre els pobles pagans. El camí de la seva vida, però, no va ser sempre rectilini. Pere va experimentar la tristesa d'haver negat 3 vegades Jesucrist. Pau, per la seva banda, l'havia combatut de paraula i l'havia perseguit amb fúria en la persona dels seus deixebles. Tanmateix, feren l'experiència de la misericòrdia de Déu, que per la creu de Jesucrist perdona els pecats i les febleses. Confiaren indefectiblement en aquesta misericòrdia i es deixaren portar per l'Esperit Sant. Nosaltres, cristians del segle XXI, acollim l'anunci de l'Evangeli que varen predicar aquests 2 grans apòstols que avui celebrem i donem glòria a Déu per l'obra que va fer en ells i que fa encara l'Església per mitjà d'ells. La seva trajectòria humana i apostòlica ens és un model de com viure i transmetre la fe en Jesucrist. Tots dos ens ensenyen que en temps difícils el més important és mantenir-se fidel en el camí emprès, malgrat les dificultats i les tribulacions, sostinguts per la fe, esperonats per l'amor del Crist, confiats en l'acció de l'Esperit. Els nostres temps no són fàcils per a viure la fe cristiana,
ni ho són per a l'evangelització. Molts, sense haver-hi reflexionat massa potser, han deixat de creure portats per l'ambient secularitzador. N'hi ha que havien acollit la paraula de Jesucrist amb alegria, però sense crear-hi uns vincles personals per mitjà de la pregària i dels sacraments, i de mica en mica la fe se'ls ha anat esmorteint. A d'altres, no els interessa la fe cristiana perquè han deixat de fer-se preguntes sobre l'existència o perquè creuen que la raó humana és la mesura de totes les coses i n'hi ha prou amb un humanisme sense arrels transcendents. Per acollir l'Evangeli de Jesucrist, cal la humilitat d'acceptar que més enllà del que experimenten els nostres sentits, hi ha una realitat espiritual i una saviesa que ens obren horitzons infinits, que ens fan gustar la paraula de vida i poden saciar els nostres anhels de felicitat i d'immortalitat. Aquesta realitat espiritual i aquesta saviesa se centren en la persona de Jesucrist. Pere i Pau l'estimaren entranyablement i l'anunciaren amb convicció malgrat les dificultats i les persecucions de què foren objecte fins al punt que donaren la vida per ell. També en això en són un model. Hi ha dues maneres de donar la vida pel Crist: gastar-la cada dia lliurant-se amb cor i ànima a ell, tot fent-lo conèixer als altres amb la paraula i la solidaritat, o bé vessar la sang per ell com a testimoniatge suprem d'amor i d'adhesió a la seva persona. El Senyor ens vol testimonis enmig del món de l'amor entranyable del Pare, seguint el testimoniatge de Pere i Pau. Els nostres dies veiem com sol·liciten amb urgència la nostra ajuda tants drames humans de prop i de lluny, i com molts cristians, en unió amb altres persones de bona voluntat, treballen per a pal·liar aquestes ofrences. I veiem també com molts germans en la fe prefereixen vessar la sang a causa de Jesucrist abans de negar-lo. Tant els uns com els altres són rebrots de la llavor sembrada pels apòstols, i l'Església s'alegra per aquests seus membres que viuen la fe cristiana a fons i d'una manera compromesa. El Senyor m'assistia i em donà forces perquè acabés de proclamar el missatge de l'Evangeli, deia Sant Pau, reflectint una experiència que també va fer Sant Pere. Ara, en la celebració de l'Eucaristia, reconeixem la presència del Crist ressuscitat i experimentem que també el Senyor ens assisteix i ens dona forces perquè continuem vivint arrelats a Jesucrist i proclamem el seu Evangeli de paraula i d'obra, com Sant Pere, com Sant Pau.